Bones, clan. Anem amb aquest segon vídeo damunt la guerra que varen tenir amb aquest clan sirià de nom impronunciable. Com veus, varen perdre la guerra per 3 estrelles i s'hauria de dir que més que ells guanyar la varen perdre nosaltres. Si varen fer bones defenses, però els nostres atacs no varen ser gaire profitosos. Per tant, he considerat que aquesta vegada, més que xerrar de bons atacs que es varen fer, hauríem de parlar dels atacs que no varen ser tan bons, que varen cometre segons quines errades, amb la intenció únicament de poder aprendre a com atacar, què hem de tenir en compte, saps? I per això avui posarem una sèrie de batalles que no ens varen sortir gaire bé. El primer exemple que voldria posar és el de na Maria atacant en el 12. Aquí el primer que s'ha de dir és estudiar un poc la composició tant de l'aldea com de les tropes que va triar na Maria per atacar aquesta aldea. Coses que jo veig, que és una opinió personal, però si és poder-te ajudar, Maria. Primer, 32 arqueres no té molt de sentit aquí. Les arqueres, la funció principal que tenen és tombar aquells almacens, aquelles mines que estan a les afores lluny de qualsevol defensa, en especial les xaboles que tothom posa en els cantons. Per aquí veus no té res en els cantons, saps? Així que 32 arqueres és excessiu, no tenen cap sentit. Un altre punt a tenir en compte són els rompemuros. Els rompemuros sempre van bé a qualsevol atac, però els rompemuros tenen una funció principal que és obrir un camí cap a les tropes terrestres. Com veus, aquesta aldea està oberta per tots els costats, per tant, posar rompemuros aquí no ens ajudarà de gaire cosa. L'altre és un poc la proporció, és a dir, si aquí el que pretenem, o el que pretenia Maria, és un atac amb montes, 20 montes són molt pocs per tombar totes les defenses de l'aldea. Per tant, aquí jo reduiria l'aventura un parell de mags i en el que m'hagués estudiat de les 32 arqueres i els 4 rompes, que són uns 40 espais, perfectament haguessis pogut anar a 30-32 montes. I un altre tema és el tema de la poció. Veig que aquí només dus una poció de verí, que n'has deixat una altra sense posar. Quan atacam amb montes és molt important tombar les tropes del castell. Si dus dues pocions de verí, malament hagis de sacrificar una de curació, però dues pocions de verí fa que eliminis qualsevol enemic que hi pugui haver dins el castell, i especialment són els dracs. Bueno, anem a posar-lo en marxa. Aquí treus el castell amb un monte, el qual està molt bé. L'aventura hagués estat, ja que tenies arqueres i el castell està a un cantó, posar una arquera, però bé, està bé. Però aquí, veuràs, ara intentes atreure això i tires una poció de verí, saps? I treus un munt d'arqueres per matar el drac. Si aquí haguessis tingut les dues pocions de verí, no haguessis tingut que sacrificar totes aquestes arqueres que has d'emplear ara per matar el drac. En dues pocions de verí, sense tenir cap tropa, haguessis eliminat aquest drac. Aquí veiem que molles els montes i tires les pocions amb bastant de criteri, sempre una mica davant, però tardes molt en treure la resta de les tropes. És a dir, per això esperes que ja no quedin montes per treure els mags. I els mags, quan surten, ja no hi ha cap tropa que els defensi. És a dir, que, com veus també, els montes són massa pocs per tombar totes les defenses, queden a meitat de camí, i no emplees
ni les arqueres, ni els mags, ni les tropes del castell. Ara ja quan no queden mags treu la resta de les tropes, que l'únic que poden fer és atacar aquí on no hi ha, no poses els mags aquí on precisament hi ha les defenses, en la qual els mags podran fer qualque coseta però no podran tombar aquesta aldea. És a dir, aquest atac, amb les tropes que dues a damunt i el plantejament que ha fet de la batalla, difícilment tenien opció. Les tropes que tens, Maria, jo el que te recomanaria seria fer atacs de montes, però amb això, posant més montes, menys mags. M'agradaria veuràs l'exemple que posaré després d'aquest vídeo perquè tu vegis com estaria d'haver un altre tipus d'atacs amb montes. Aquí, ara mateix dins el clan que fan els millors atacs amb montes són Eric i en Cristian. Ara te posaré un exemple de com ells han fet aquest atac perquè tu i tots puguem entendre com se fa un atac amb montes. El trop. D'en Eric. Aquestes. Veus aquí la composició d'en Eric és la correcta, 32 montes i un mags i arqueres, molt menys arqueres, ja per anar atacant per després de que hagin passat els montes. Té 3 pocions de curació i les 2 de verí. Veus, ara el primer que ha fet ell és atacar amb un monte, com vas fer tu, per treure el castell. I acte seguit no gasta cap tropa més, sinó el que fa és llançar les 2 pocions de verí damunt les tropes enemigues. Les 2 pocions de verí, tirades al mateix moment perquè fan el mateix efecte i fa més ràpid, maten a totes les tropes, les arqueres i en el drac, que tarda un poc més, però també el liquida sense tenir que gastar cap altra tropa. Pots estar esperant i planificant i veuràs que en Eric llança els montes en 2 grups. Aquí té un primer grup, són els 16 de 7 montes per grup, així minimitza el mal que puguin fer les bombes i va llançant les pocions una mica adelantades per anar curant els montes a mesura que avancen. Té més montes en el castell que treu per la dreta i mentre els montes estan fent la seva feina començarà a desplegar per darrere els mags, les arqueres. Els atacs ben muntats són molt ràpids. El seu gran perill són les bombes. Per tant, has de preveure on hi ha forats i on estan les bombes per posar pocions de curació. I finalment ja els montes han liquidat totes les defenses i una vegada que han fet això sé que van liquidant tot el primer que tenen a prop. Això és un atac amb montes perfecte. Una altra de les aldees que varen quedar fora ser destruïdes i que és sorprenent és la 14, tot i que va tenir 2 atacs per part nostra, i és sorprenent que els 14 del seu clan no poguessin fer-li les 3 estrelles.
No? Veurem els atacs que varen fer en el 14, perquè vegeu més atacs va tenir. Així que m'agradaria veure, per exemple, el de Cerquer que va fer en el 14, si el trobo. Aquí està. És Narquer, que és el nostre 15, contra el 14. Aquí la composició és correcta. Pintura aquí sí que té, com vos veus, té xaboles en els cantons, per tant sí que aquí he posat pintura 4 o 5 arqueres per destruir aquestes xaboles mentre estava fent l'atac. Però més o manco, la composició de les tropes és correcta. Aquí el que va fallar és un poc la planificació a posar aquestes tropes damunt el terreny. Anem a veure l'atac. Aquí s'ha de comentar, és vera que quan no tenies arqueres les xaboles s'han de destruir en max, però aquí el principal és treure les tropes del castell. Destruint les xaboles, impedint poder dur les tropes del castell a un cantó i matar-les sense oposició. Ara, destruint les xaboles com has fet, no quedarà més remei que treure el castell, just de vora aquella torre arquera que mos cruspirà vius. El mag ha destruït la xabola i se dirigeix cap allà. Surt el drac, just damunt la torre arquera, nosaltres traiem els mats per matar el drac, mentre la torre arquera i el drac mos està matant. I aquí ve una altra errada bastant important. És a dir, no hem acabat de liquidar el drac i ja treus els gegants. Fixa't, aquí el drac han tret els gegants just davall el foc del drac, en el qual el drac aquí ho té facilíssim per anar matant els nostres mats i el gegant al mateix temps ajudat per la torre arquera que quasi no li han fet mal. Si vos fixeu, apenas ha començat l'atac i ja ens hem quedat sense mats i sense gegants. Els mags, ja només queden dos mags, apenas poden fer res davant tanta defensa. Els gegants, tots sols, no poden fer res. És a dir, és un atac que, tot i tenir bones tropes, no ha estat exposat de la millor manera. El fallo aquest de no saber treure el castell i dur-lo a un cantó ens ha fet que la meitat de les nostres tropes quedessin destruïdes. L'altre atac que també va rebre aquest 14 el va fer Satrap. Aquest és, també veus, aquí en Àfrica va escollir atacar aquesta aldea amb dracs de nivell 2 i aquí ja cometem, abans de començar, dues errades, una gravíssima i l'altra mira. Primer, quan atacam en dracs, les pocions de curació no tenen molt de sentit. Les de fúria, si vols, també estan més o menys poden servir, però jo vos recomano seriosament 3 pocions de raig. Si només teniu 3 pocions, doncs 3 pocions de raig per eliminar un dels míssils. És a dir, el gran perill dels dracs són els míssils. Si no cuidam això, doncs els dracs se veuran pràcticament impossible atracar-se i seran destruïts.
No empleen pocions de curació en sus dracs que no serveixen de res. De fúria podrien servir, però jo vos recomano 3 de raig. I segona raó, gravíssim, no duim el castell a la guerra. És a dir, podrien treure les millors tropes, perquè són tropes que m'ho donem entre nosaltres, i com sabeu sempre donant les millors tropes i a més un nivell superior, no duim això a la guerra. És com si juguéssim la final de la Champions i poséssim en Messi a la banqueta. Saps? A la guerra sempre hem de dur el castell. Despleguem aquí tots els drets cap a un mateix cantó. Com veus, el missil ja comença a disparar. Aconseguim entrar dins l'aldea, però aquí ja haurem perdut una sèrie de... Aquí veus, la fúria sí està ben tirada, però els missils ja veus que fan la seva feina i ja han tombat un parell de dracs i encara no hem arribat a l'Ajuntament. Quan atacam en dracs, hem de procurar que els dracs vagin cap al centre el més aviat possible. A vegades el castell ens ajuda. Les tropes del castell, si haguessin tirat per aquí un atacant cerquer en tots els dracs haguessin anat a atacar a l'altre drac del castell i haguessin centrat les tropes pràcticament dins el centre del poble. Ara veus, aquí ja només queda un drac, no té res a fer, són molt lentos, no han tret el rei, que no ho entenc, no han tirat l'altra poció que ja la teníem i evidentment la falta de tropes del castell ens ha limitat molt aquest atac. Els atacs en drac ja varen penjar a la pàgina de Facebook un manual de com s'haurien de fer. Aquí us posaré un exemple, curiosament, perquè el vaig veure i és un exemple de llibre de com s'ha d'atacar en dracs. El que passa que aquest pic, més que fer-lo nosaltres, el varen patir. I el va patir precisament Nèric. És aquí dues estrelles, en totes les tropes que duem havien d'haver estat 3 perfectament. Ara vull que vegeu aquest atac que se fa, que m'ho varen fer en dracs, perquè crec que és un atac de llibre. Veus la composició? 10 dracs, el rei, aquí tenim 2 pocions de raig i un terratrèmol, que això automàticament destrueix un missil també, o 3 de raig, o 2 de raig i una de terratrèmol fan el mateix efecte a un missil, el destrossa. Du una poció de ràbi i una de velocitat, que en cas dels dracs és una cosa bastant bona perquè també són terriblement lentos. Aquest atac és de llibre. Vull que qui vulgui atacar en dracs ha de mirar aquest atac. El primer que fa, destruir un del missil, amb les 2 pocions de raig i la de terratrèmol. Després, mostreu un drac a cada cantó per fer net els cantons. Veus? Està fent net els cantons i una vegada que ja té això comença a desplegar els altres. Va desplegant i ara fixeu-vos, està esperant que surti les nostres tropes del castell. Aquí surten, ara veureu, aquí el detall. Ha sortit les tropes del castell que faig, llança la resta de dracs que estaven esperant. Què faran els dracs? Aniran cap a aquell drac. S'ajunten tots cap allà, van a lluitar contra aquest drac i ja té tots els dracs a dins el poble. Tenien 2 missils que estan disparant com sense aturar-se, posa la poció de ràbi i damunt ja té tots els dracs a damunt. En segons han destruït els missils i ja no hi ha cap defensa aquí que pugui fer res. Per un cantó llança les tropes rei, que distreu encara més les defenses,
que va fent el seu camí, i els dracs, a poc, van destruint tota l'aldea. Aquest és un atac de llibre. És a dir, pocions destruïm amb missils, dracs en els cantons per anar fent el camí, perquè va mullant el drac que ja fora cantons aniran centrats cap a l'aldea. I a més, quan surt les tropes del castell, hi ha les restes de dracs que aniran cap a aquestes tropes, en el qual en uns segons tindrem 10 dracs al mig de l'aldea. Això és un atac inturable. Bé, idò, poca cosa més puc contar ja d'aquesta guerra. Repetir un poc el que he dit en el principi. És primordial fer un bon plantejament de la guerra. Mirar l'aldea que volem atacar, quines tropes hem de triar, com els hem de distribuir. Saps? Tot això són preguntes que ens hem de fer abans d'atacar. Anem amb el millor de les nostres tropes. Considero que hi ha, des del meu punt de vista, n'hi ha molts, però jo crec que són els més eficaços. Hi ha quatre tipus d'atacs segons el nivell. El més baix són els gegants en sus mags. Després podem passar atacs en montes, com hem vist, o atacs en dracs, com també hem vist. I ja més amunt estan els atacs megas, els goibis i els goipes, saps? I més amunt hi ha el que diuen els atacs híbrids, que jo encara no conec. Quan arribi ja vos ho posaré. Empleeu aquest tipus d'atacs si vos van bé, saps? Estudiar com voleu atacar, aneu amb les millors tropes, en els castells plens i en les porcions que toca. I poca cosa, ja m'aneu dient els vostres comentaris i esperem que la pròxima guerra haguem corregit aquestes errades i la història sigui diferent. Moltes gràcies a tots i sort a la pròxima batalla.